Aquest dimecres, el Tribunal Superior de Justícia ha denegat la petició de diverses federacions del sector de la restauració que reclamaven que bars i restaurants poguessin ampliar horaris i que reduïssin les mesures anticovid per garantir la supervivència de moltes famílies. En un primer moment, el TCJ havia admès a tràmit els recursos, però finalment la decisió ha estat contrària a la que es va prendre al País Basc, on la setmana passada es va obligar a fer marxa enrere de forma judicial a les restriccions. A Reus, els restauradors asseguren que no té sentit que en altres comunitats autònomes hi hagin comportaments normatius tan diversos. No, és una cosa totalment aleatòria, sembla que la llei no sigui igual per tothom, si allà dalt sí, aquí no, a Madrid estan d'una manera, aquí d'una altra, i no té sentit. Aquí, clar, les restriccions han sigut molt més dures aquí que la resta de comunitats autònomes, i quan s'ha demostrat que la culpa no és de la restauració, que s'han fet les coses bé i sempre ho hem dit, els contagis, si el 80% es compleixen amb l'àmbit privat, no és normal que ens castiguin una altra vegada nosaltres. De fet, des de l'Ajuntament de Reus també demanen a la Generalitat que, sense deixar de banda la salut, es puguin aplicar mesures quirúrgiques per a ciutats i pobles on la incidència del virus no és tan acusada i el risc de rebrot no es veuria condicionat per la reobertura dels restaurants. El que sí que preguem o fem un prec és a l'hora d'establir mesures, a l'hora de revisar aquestes mesures, que es poguessin revisar tenint en compte, sobretot, la realitat territorial del nostre país. Catalunya no és tota igual, Reus és una ciutat mitjana, una ciutat que ha fet els deures, el sector de la restauració és segur i la mobilitat i la densitat de població no és la mateixa que en altres zones més denses del país. Per tant, el que sí que es demana és aquest necessari binomi de salut, sí, però economia també. Caelles també demana que les mesures quirúrgiques es puguin prendre en altres sectors, com el comercial. En aquest aspecte, demana que reobri el centre comercial la Fira de Reus, tancat intermitentment des de fa més de 4 mesos.